celebrar una nueva etapa que aún come. Per tant, començarem la segona part amb l'estrena mundial del Senyor del Roure, del compositor David Penedès. Nascut a Canals, cursa els seus estudis superiors al Conservatori Joaquín Rodrigo de València. És premi d'honor extraordinari, fill de grau superior i premi en intèrpret de la música atorgat per la Federació de Bandes de Música de la Comunitat Valenciana. Ha composat obres en distints gèneres com pasodobles, himnes, poemes sinfònics, sinfonietes i sinfonies. Ha sigut director titular de diferents agrupacions musicals a Sumacàrcel, Quart de Poblet, Manuel i la Societat Musical La Nova de Santa. El Celler del Roure, suite inspirada en els elements del folclore musical valencià, més en concret sobre temes de la ciutat de Mosset. Són quatre moviments i cada un d'ells pren el nom d'un dels vins més populars de la bodega de Mosset, el Celler del Roure, que aquest any celebra el seu 20 aniversari. Les Alcuses, Maduresa, Culleroc i Palotet. Bodega familiar, propietat de Pablo i Paco Calatayú, homes enamorats del vi, que han aconseguit no sols elaborar dos grans vins com Maduresa i les Alcuses, sinó recuperar una varietat local quasi extinguida, la Mandó. Escoltarem els quatre moviments, les Alcuses, Maduresa, Culleroc i Palotet. Escoltem a la banda sinfònica baix la direcció del mestre Ferrer Ferrar. La història del celler i la forma d'interpretar la monastrell, la varietat més important del sud-est espanyol. Thank you.
Tim, llarga criança en gerra i bonica. Amb el raïm ben madur, es va demostrar que les terres de la bodega són molt aptes per a l'elaboració dels vins de guapo. Thank you.
guiar la crianza en tierra. El primer líder sería criar en tierra de pan, sense barriques de roca, sense varietats corales, i a la varietat mandó, com a gran protagonista. Oh.